representació de Solidaritat Catalana per la Independència. Avui tenim entre nosaltres l'Héctor López Bofill, cap de llista de la candidatura de Solidaritat a Tarragona. És doctor en Dret i professor de Dret Constitucional de la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona, cofundador, junt amb Alfons López Tena, i vicepresident del Cercle d'Estudis Sobiranistes. Com a jurista és autor de diversos llibres i de multitud d'articles. El seu assaig, La independència i la realitat, ha esdevingut un dels textos de referència del nou sobiranisme a Catalunya. I tenim l'Emili Baldero, candidat número 6 a les llistes de Solidaritat per Barcelona, doctor en Ciències Econòmiques, professor titular de la Universitat de Barcelona, exsecretari de Comerç i Turisme de la Generalitat de Catalunya. Sens dubte, una de les persones que més i millor pedagogia ha fet sobre l'espoli fiscal que pateix el nostre país. I finalment, Alfons López Tena, candidat número 2 a les llistes de Solidaritat per Barcelona, notari, fundador, cofundador, junt amb l'Héctor, i president del Cercle d'Estudis Sobiranistes, vocal d'Òmnium Cultural, exvocal del Consejo General del Poder Judicial. No sé si ho dic bé, Alfons. Moltes vegades Alfons diu que va ser formant part d'aquesta alta institució de l'Estat que va esdevenir independentista català. És autor d'un altre assaig de referència per al sobiranisme del segle XXI, Catalunya sota Espanya. Va ser el coordinador general de la Coordinadora Nacional de Consultes per la Independència, l'entitat encarregada de tutelar els centenars de consultes populars que s'han fet arreu dels països catalans. Us deixo amb ells. Solidaritat Catalana per la Independència, que avui presentem aquí davant de tots vostès, és un projecte polític transversal que es fonamenta en 3 principis bàsics: la independència de Catalunya, el benestar per als ciutadans de Catalunya i la regeneració democràtica. És per això que nosaltres plantegem un projecte que té com a objectiu fonamental l'assoliment de l'estat català, l'assoliment de la independència. I això com ho proposem? De l'única manera viable que es pot fer, mitjançant la declaració unilateral al Parlament de Catalunya per una majoria de diputats. Nosaltres els hi proposem, d'una manera molt reflexionada, trencar amb la legalitat espanyola per constituir, per crear una nova legalitat, la legalitat catalana. I això que els diem no és un brindis al sol o és una cosa sense fonament. El Tribunal Internacional de l'Haia fa pocs mesos ha fet una sentència que ha assentat jurisprudència a nivell internacional avalant el procés seguit per Kosovo. Un procés exactament equivalent al que nosaltres portem al nostre programa i els hi proposem a vostès. Declaració unilateral d'independència i acte seguit cercar l'empara i la intervenció internacional. L'estat espanyol no ho reconeixeria, diria que va contra la Constitució, que anul·la la Generalitat, que això no pot ser. Nosaltres demanaríem a la Unió Europea, als Estats Units, al Canadà, als països civilitzats i demòcrates del món, que respectessin la voluntat del poble de Catalunya. Nosaltres no permetrem en cap cas que es repeteixi la nefasta experiència de govern dels darrers anys del tripartit. I tampoc pactarem ni participarem en cap govern autonòmic que no es comprometi a iniciar un procés d'independència en aquesta legislatura. Els catalans, cada any, des de fa molts i molts i molts anys, i si no ho aturem per molts anys més, cada any estem donant-li un pla Obama a Espanya. Aquest és l'esforç que estem fent. Què significarien aquests diners si fóssim un estat independent i tots els impostos els quedés al nostre govern? Això significaria que la Generalitat de Catalunya augmentaria el seu pressupost en un 70%. Però tot això no serviria per res si no milloréssim la qualitat de la nostra democràcia. Els escàndols de corrupció, els informes, les dietes, els polítics que s'engreixen a gran velocitat han generat estupefacció a la societat catalana. Cada cop hi ha més gent que s'absté, cada cop hi ha més desafecció, cada cop hi ha més gent que diu tots els polítics són iguals. Això no pot ser. No ens podem desconnectar de la democràcia perquè això és el principi de la decadència. Nosaltres el que proposem és que cal un nou sistema electoral. El nostre model es basa en un sistema anglosaxó,
la democràcia més antiga i més eficient del món. Acostar els diputats al territori, fer circumscripcions més petites, per exemple per comarques, i aquí al Tarragonès s'escolliria 1 o 2 diputats. I amb llistes obertes, de manera que al anar a votar hi hauria un llistat amb tots els noms de les persones que es presenten candidates a ser diputats o diputades pel Tarragonès. També obligarem a que els sous totals, els ingressos totals anuals dels polítics siguin públics i es pengin a la web. No només el que cobren de diputats, sinó que el que és diputat i a més és regidor i és de 4 consells d'administració i va a la diputació per no sé què i cobra no sé què, tot sumat que se sàpiga. I les enquestes ho comencen a apuntar, alguna cosa d'això ho podrem començar a treballar a partir del 29 de novembre. Moltes gràcies i visca Catalunya! És evident que el resultat de Solidaritat Catalana per la Independència a les properes eleccions del 28 de novembre serà esclatant. Decidim sobre el cementiri nuclear amb una moció en contra de la instal·lació de cementiris nuclears a Catalunya. Doncs el govern espanyol, que és qui té la competència final en matèria de residus nuclears i en matèria d'energia nuclear, decidirà endossar-nos el cementiri nuclear a Ascó. I ara estan fent la viu-viu perquè hi ha eleccions, però l'endemà de les eleccions ja veureu com hi haurà un decret del Consell de Ministres que establirà que el cementiri nuclear se'n va cap a Ascó. Perquè ens estan escanyant de totes les maneres possibles. Proclamarem la independència amb una majoria absoluta al Parlament de Catalunya i configurarem un govern que porti el país a la llibertat. Ja proven d'escampar la por, proven d'esfereir a la ciutadania de Catalunya. Ja van dient que el procés no serà pacífic. Això també és una mentida. El procés serà pacífic, democràtic i respectuós amb els drets fonamentals de tota la ciutadania de Catalunya. No permetria un procés que l'estat espanyol embogís amb un brot de violència. I no ho permetria perquè això seria destruir la Unió Europea. Això seria l'esforç, dinamitar l'esforç de 500 milions d'europeus. No cal tenir por. En conseqüència, això és el canvi definitiu que es produeix respecte al que havíem tingut en el passat. Si voleu independència, voteu independència. Visca Catalunya! Prenem mesures, de manera que allò que s'havia aconseguit, ara fa poc s'està fent respecte al port de Tarragona, al port de Barcelona. Allò que el Pacte del Majestic es va aconseguir de gestió parcial dirigida des de Catalunya, ara el PP i el PSOE han fet una reforma legal per a que els ports tornin a dependre total i exclusivament del Ministeri. En el cas d'independència continuem dintre de la Unió Europea, com continuaria Escòcia, com continuaria Flandes, o com continuaria qualsevol país, perquè ja forma part de la Unió Europea i no hi ha sortida de la Unió Europea si no hi ha una decisió per unanimitat. Les accions que estem pagant ara, avui, les empreses, els treballadors catalans, es dediquessin a pagar als pensionistes catalans, cada pensió pujaria 174 euros. I per tant, cada pensionista cobraria 2.500 euros de més. No és ja que tots, ja veuran, ja ho veuen, no és ja que tots els mitjans ignorin els que no estan en el Parlament. És que ni pagant poden sortir anuncis perquè ho acaben de prohibir. Per mantenir el seu monopoli. I mantenir un monopoli que suposa poder-se repartir l'única cosa que els hi queda. Els càrrecs, les prebendes, allò que dona la Generalitat. L'encàrrec dels informes, els càrrecs que serveixen absolutament per a res, les mocions i resolucions en les quals els mateixos partits al Parlament de Catalunya voten no volem un cementiri nuclear, però el que no voten és una llei prohibint el cementiri nuclear.